El Centre Recreatiu Club de Petanca Alcúdia és un petit oasi dins el barri de Porta. Va néixer l'any 81, quan un grup de veïns va decidir crear pistes de petanca en un solar abandonat. Des d'aleshores, els mateixos socis s'han tingut cura de les pistes i l'entorn, amb tanques, bancs i jardinets. Fins i tot van construir el local social, sempre amb l'objectiu de convertir el club en un punt de trobada del barri. Abans la majoria de gent no es coneixia, només hi havia els grupets que feien les partidetes que es coneixien, doncs ara aquí es coneixen 300 socis, i part d'aquests 300 socis van a jugar fora i hi ha una relació i un ambient diferent al que hi havia als anys 70-80. Des de fa un any les instal·lacions són municipals i l'Ajuntament ha reparat les pistes per evitar que s'aneguin quan plou. D'aquesta manera no s'aturen els entrenaments que tants trofeus els han fet guanyar. Encara que sigui de barri, hem tingut moltes tasques molt bones. És que hem sigut 5 vegades campiones del món a Espanya, i juvenils també. I els homes han estat en tots els tornejos internacionals del món. Tanta afició fa que les 12 pistes del club estiguin sempre en ebullició. Juguem contínuament, aquí passaràs i sempre veuràs gent jugant.